quins obstacles creus que es poden trobar les empreses amb una estratègia de màrqueting viral? Jo diria que més que obstacles, a veure, el màrqueting viral també per determinats negocis crec que és una eina molt positiva, és un nou tipus de màrqueting no intrusiu, és a dir, que allò que reps com a propaganda o com a publicitat t'agrada i per tant ho transmets a altres i crees aquesta xarxa viral d'aquest contingut publicitari o d'aquest contingut de màrqueting. Per tant, això com a plantejament és positiu. Jo crec que com a desavantatge o com a possible pega o perill d'això és que has de controlar molt bé a quin públic vas dirigit, a qui està impactant aquest màrqueting viral, perquè és un element que deixes de controlar. És a dir, tu ja no controles a qui arriba el teu missatge, sinó que el teu missatge arriba a molta gent. Per tant, la dificultat és acurar molt bé quin és el missatge que estàs donant, tenir una estratègia molt clara d'aquella campanya de màrqueting viral o aquella microcampanya que estàs endegant, que tingui molt ben acotat el missatge, perquè si no et pot sortir el tret per la culata, diguem.